Diumenge de vesprada es va viure una celebració molt especial. Consuelo va reunir al seu voltant els amics i familiars que més vol i que més la volen. Als seus 98 anys de vida va ser per ella un moment únic. Poder tindre al seu costat a totes les persones més importants de la seva vida va ser per a ella una gran alegria. 98 anys plens de força i vitalitat. Això és lo més gran de tot el món. Això és lo més gran. Ajuntar a la família el dia del meu cumpleaños, però bé, això és lo més gran, fina. Això no se pot comprar en diners. L'alegria que la família té i jo més encara d'unir-los a tots. La celebració va ser encara més extraordinària gràcies a que van compartir taula 5 generacions de la mateixa família. Si és difícil trobar un fet paregut, més difícil és encara si totes aquestes generacions són de dones. Un motiu d'orgull per a tots, en especial per a les 5 dones que representen a totes les generacions de la família de Consuelo. 5 generacions de dones, així és. Així és que estem molt contents i això no es pot dir ni en paraules. Molt difícil, però així estem. És l'abuela, ma mare, jo, la meva filla i la meva neta. Molt orgullosa, molt contenta, perquè així en aquest poble no sé si n'hi haurà més, però poquíues n'hi haurà que tinguin 5 generacions i tot de dones. Jo estic molt orgullosa perquè, mira, perquè he sigut jo la que he dut la 5 generació, que la meva filla, la meva xicoteta, i estic molt contenta, la veritat. Molt orgullosa d'estar així, complint, celebrant el 98 aniversari de ma abuela. Quasi un centenar de persones no faltaren a la cita. Una festa d'aniversari amb regals i gran pastís. Per a Consuelo, este va ser el moment més emocionant. I per últim, un regal especial, un quadre amb un retrat de Consuelo format per les fotos de tots els familiars.